benvinguda al fax de 8TV. Podeu seure al sofà del programa. Merci. No sé, la gran pregunta... És a dir, ara hi ha mitja Catalunya que diu que ens estem equivocant perquè estem donant veu a una feixista i mitja Catalunya que diu que està molt bé aquest exercici d'escoltar, de preguntar i d'escoltar quines són les respostes que expliques, on et situes ideològicament, perquè es parla molt de Sílvia Orriols i t'hem escoltat més aviat poc. Dels llocs on s'ha escoltat ha estat aquesta casa. Sí. Qui és Sílvia Orriols? El que és claríssim és que no sóc feixista i al contrari m'indigna molt aquesta banalització permanent del feixisme per desacreditar o desactivar opositors polítics, perquè al final es fan servir termes com feixisme o extrema dreta per evitar rebatre amb arguments les idees polítiques d'algú altre, i això és molt trist. Em sembla que... Perdona'm. Sí. Em sembla que hi ha un tuit teu que més o menys explica això. Podem veure aquest tuit que durant la setmana hem tingut controlat? Exactament, és aquest. Els meus votants, els meus companys de llista, jo mateixa, tenim d'extrema dreta el que la premsa d'aquest país té d'objectiva, apolítica i neutra. O sigui, res. Déu-n'hi-do la capacitat de fer amics i de crear una imatge que segurament pot situar molta gent. Sí, evidentment, quan t'apartes de la correcció política imperant dels darrers anys, doncs automàticament t'estigmatitzen, et criminalitzen, perquè evidentment fas por al poder. Sílvia, a mi m'interessa molt, a veure, i crec que en aquest sentit és molt interessant poder-te sentir i poder posar els límits, no? Jo crec que tu toques temes que jo crec sincerament que la correcció política ha fet molt de mal i ha allunyat la gent. O sigui, per exemple, tot el tema islam, quan parlem de l'islam jo parlo de la ideologia, però tot el tema islam no es pot tocar. I els que l'hem tocat hem patit que si la islamofòbia, que si el no sé què... Bueno, jo m'he passat la vida, diguem-ne, amb guerres d'aquestes, no? I tanmateix jo crec que aquesta correcció política allunya el ciutadà de les posicions reals, que és que aquests són temes que preocupen i ocupen el ciutadà. L'altre tema és el tema migració, la migració desordenada, el no sé què. Per tant, que tu toquis aquests temes centrals, que jo crec que són temes centrals de país, i que sovint els partits no toquen per por, per correcció política, etc., em sembla bé. El que ja no sé és els límits on els posem. Per exemple, una cosa és un ciutadà musulmà i un altre és un salafista. No és el mateix el ciutadà musulmà que viu a Catalunya des de posicions democràtiques i cultes i amb voluntat d'estar, que el que defensa, diguem-ne, que les dones no tinguin drets, o que defensen que són superiors a altres religions, o que volen canviar-nos les lleis. Però jo t'he sentit alguna vegada i quan parles em sembla que els poses tots al mateix sac. I jo vull recordar que és tan musulmà els que van matar el 17A com la Malala, que ha lluitat per estudiar, o com les dones iranís que han lluitat per poder alliberar-se de l'opressió i dels vels, etc., o com les nenes afganeses que volen estudiar. També és islam, això. A mi aquest islam no només no em fa por, si jo li dono la mà, forma part de la llibertat. I a tu no et veig aquesta diferenciació que a mi em sembla clau. Bé, jo sembla que és evident que no tots els musulmans, i parlant de Ripoll i de Catalunya, no tots els musulmans són radicals ni defensen, evidentment, posicions radicals. El que passa és que sí que és cert que, en general, qui controla les mesquites i qui presideix les associacions islàmiques al nostre país no són aquest tipus de persones que professen un islam moderat. I aquest tipus de persones queden totalment desemparades per l'administració, perquè l'administració defensa i protegeix precisament a qui presideix aquestes associacions islàmiques i a qui fomenta la radicalització de la ciutadania. Això ho pots demostrar? Per exemple, a Ripoll això ha passat? Evidentment que ha passat. Com? A Ripoll tenim un problema de radicalisme islàmic, es veuen nenes de 6, 8 i 10 anys anant a les aules públiques amb vel islàmic, serveis socials aquí no hi diu res, perquè evidentment l'islam té impunitat per vulnerar els drets de les nenes i de les dones. A Ripoll el president de l'associació islàmica ha amenaçat 2 cops els ripollesos en fer una candidatura pròpia i presentar-se a les properes eleccions municipals. Per tant, ja hi ha una intencionalitat política. Però això no és amenaça. Quan l'islam té pretensions polítiques deixa automàticament de ser una religió per ser una ideologia amb caire totalitari i per tant un perill i una amenaça per les... Però a veure... Fem una cosa, Pilar. És que és molt interessant agafar el fil i després serà més difícil tallar-lo i reprendre. Per tant, demano als tertulians que si podeu entrar, Sergi Maranya, Sònia Sierra,
Joan Maria Piqué i Joan Julibert. Bona nit. Reprèn el fil, Sí, el volia- però quan vulgueu també podeu participar. Sí, no, el que ara acabes, aquest exemple que acabes de posar, no? A mi que un ciutadà de Ripoll, sigui de la religió que sigui, en aquest cas la musulmana, vulgui fer un partit, i fins i tot vulgui fer un partit bueno, de la nostra gent, doncs, com que no ens sentim representats, això no vol dir que vulgui posar lleis salafistes o la xària a l'administració pública, això només vol dir que vol fer, escolta'm, hi ha pobles en els quals on hi ha migració, per exemple, sud-americana, a vegades han muntat algun partit perquè es sentien menys representats per altres. A mi això no em sembla, és a dir, aquest és el perill, tant en aquest tema com el tema de la migració, és la generalització, perquè aquí és quan toquem una poteta que ja no és democràtica. És a dir, no és un problema ser musulmà, ni aquí ni enlloc. I repeteixo, la gran lluita per les llibertats avui al món el fan i protagonitzen homes i dones musulmans lluitant contra l'opressió. El problema és una ideologia. Li dono la raó en una cosa perquè la conec bé i n'he escrit llibres. Les organitzacions majoritàriament a Espanya, tot Espanya, Catalunya molt específicament, on tenim el col·lectiu més important de ciutadans musulmans de tot. Les organitzacions musulmanes gairebé totes són salafistes. Però vull sentir la Sílvia. I reben diner públic. Bé, no he vist la pregunta, però... No, és que... A veure, refem-ho. No, la pregunta, Sílvia, és com es passa? O sigui, per què trepitges o no trepitges la diferència entre denunciar una ideologia totalitària o denunciar una religió, uns costums, jo una el que identitat... denuncio és que l'administració, en comptes de protegir aquells musulmans que han vingut aquí a treballar i a garantir les llibertats i els drets dels seus fills com a habitants del món occidental, doncs es vegin amenaçats sovint, qüestionats, espiats per una sèrie de comunitats musulmanes que són molt estrictes i molt rígides i que acaben imposant-se per damunt dels musulmans moderats. Això ho hem vist arreu del país. Hi ha musulmans que voldrien viure segons les condicions occidentals i que en canvi reben tota mena de pressions per part de la comunitat i tota mena d'estigmatitzacions perquè els estibin cap a aquesta radicalitat. L'administració no hi fa res. Sílvia Orriols mai ha demonitzat a un ciutadà per ser musulmà? No, jo evidentment defenso el dret de culte de totes les persones, el que ja no defenso és que aquest dret de culte s'interposi, diguéssim, a les lleis civils del país o s'interposi a la vulneració de drets de dones o d'altres col·lectius. Això és inacceptable. I pel que fa al teu tarannà independentistes, la impressió que n'he tingut al anar llegint-te és que ets molt de la mentalitat del nosaltres sols. És això? Perquè tu defenses una Catalunya de fa 300 anys que ja no existeix. Catalunya en aquests moments és un territori molt barrejat, amb moltes identitats, amb una relació familiar i personal i social de moltes procedències, i en canvi el discurs que tu fas és un discurs de la Catalunya catalana quan va néixer Ripoll. La Catalunya que tindríem si no haguéssim set conquerits fa 400 anys. Sí, però som una altra cosa ara. Jo crec en les arrels, crec en la identitat, crec que hem de recuperar aquestes arrels i aquesta identitat i crec que no podem caure en aquest joc de la globalització que està despersonalitzant les nacions arreu del món i que està devastant les cultures. I això què vol dir? Què vol dir, per exemple, en matèria de la llengua, per exemple? Doncs en matèria de llengua vol dir que el català ha de ser l'única llengua oficial de Catalunya, juntament amb l'occità a l'Aran, i que totes les persones que volen viure i desenvolupar-se a Catalunya han de tenir coneixements de català, perquè si no no podran fer-ho. A veure, Joan Julibert, començo per aquell extrem. Amb el Joan, abans de començar el programa, parlàvem, ho fem sempre, i debatíem de l'oportunitat o no d'aquesta hora estar parlant i estar escoltant Sílvia Orriols. Tu no ho veies clar? No, a mi em genera dubtes, ni ho veig clar, ni ho deixo en tant que tinc dubtes, perquè jo, efectivament, havent escoltat a la senyora Orriols abans d'aquesta entrevista a televisió, que crec que ha vingut moderada, i la Pilar jo crec que ha redreçat molt bé el rumb, ha dit coses que són d'extrema dreta directament. I aleshores, a partir d'aquí hi ha un debat mediàtic, un debat periodístic i un debat fins i tot polític. Per exemple, parla de la invasió dels musulmans. Sense embuts. La senyora Orriols, en campanya, ha parlat de la invasió dels musulmans, entre d'altres coses. I tinc xifres que demostren les mentides en les quals basa una part de la seva campanya. Aleshores, la millor manera... Hi ha dues estratègies. Una és silenciar-la, però crec que això la potencia, perquè aleshores pot fer aquesta campanya victimista que hem vist reflectida en un tuit,
és trumpisme pur, etc. El boicot és real, no és victimisme. Sí, però és que de vegades els boicots es fan amb una intenció, que podem valorar bona o dolenta. Quina és la intenció d'aquests boicots? Parlem de la intenció dels boicots. Doncs la mateixa intenció per la qual tu, Sergi Maranya, no has portat aquí algú de Vox. Però si a Vox els han portat a tot arreu. Vox els han portat exactament la mateixa. Mira, parlem clar als espectadors, parlem clar... Amb ordre. I la Sílvia ens dirà si tenim raó o no. TV3, RAC1, Catalunya Ràdio, ningú parla amb la Sílvia Orriols. Saps per què? Saps per què? Perquè els mitjans aquests reben subvencions. I reben subvencions dels partits polítics. I els partits polítics són els primers que volen mantenir l'estatus quo, que res canviï. Mira, a les meves mans tenim el programa electoral de Salvem Ripoll. Però com són moltes planes, i segurament ni tu has mirat, ho tinc resumit. I segurament un dels temes que més preocupa els espectadors, que reiteren molt sovint, és el tema de la immigració. Destacaré només dues coses. Sí, però Maranya, no fem com sempre. No fem perquè vull que després la Sílvia corrobori o no sigui el que dic. Aliança Catalana... No, és que és el punt que després la gent diu... Al gra. Vaig al gra. Vaig al gra si no m'interrompiu. Vull sentir la... Aliança Catalana farà complir la llei exigint que els immigrants que vulguin venir tinguin contracte de feina en origen, puguin acreditar que disposen de prous diners per mantenir-se i no representa una càrrega social, així com per poder tornar al seu país si es queden sense feina. Això és extrema dreta? Respon-me la pregunta. Això és extrema dreta en la mesura que la senyora Sílvia Orriols això que diu no pot fer, perquè això és competència de l'Estat. Primera, per tant... Però això no demostra que sigui extrema dreta. Un moment. Segona. Quan la senyora Sílvia Orriols parla de la càrrega dels immigrants, hi ha dades que certifiquen que els immigrants no representen una càrrega, sinó que representen un superàvit per a l'estat espanyol. Dades del CIDOB. A Espanya, l'any 2018, els immigrants van deixar una riquesa de 8.000 milions d'euros. La despesa que van representar és menys de 6.000 milions d'euros. Ergo, el superàvit eren 2.000 milions d'euros. Però és que no estem parlant dels immigrants. Estem parlant dels immigrants que arriben... Maranya, que vull sentir com acaba l'argument. Els Olivert... Immigrant general... Olivert, acaba tu, sisplau. Perdona, que arriben de manera legal amb un visat de turisme i després es queden aquí a viure, que és la primera manera i la més important amb la que arriben aquí al país i es converteixen en il·legals. Maranya, stop. És així, aquesta és la realitat. Maranya, quan dic stop, dic stop. Molt bé. Sílvia. No, que parli la Sílvia, que és la que ha vingut aquí a entrevistar-te. Maranya, si tornes a conduir aquest programa, te'n vas fora. Entens? La conducció d'aquest programa la faig jo. Ha quedat clar? Sí, queda molt clar. I si dic stop, és stop. Acaba la teva argumentació. Eduard, molt ràpidament. L'altra manera, hi ha dues maneres de combatre l'extrema dreta. Una és el boicot, jo crec que la beneficia, i una altra és escoltar-la i és donar dades. Per què és d'extrema dreta? Tu dius que és d'extrema dreta, per què? Sí, entre altres coses... Has dit dels musulmans. Entre altres coses, tu has apuntat molt bé, Pilar. Quan s'apunta tot un col·lectiu, a partir de donar-li una sèrie de qualificatius que el deshumanitzen, això se'n diu extrema dreta. I quan aquesta senyora parla de la invasió dels musulmans, està apuntant a un col·lectiu, que són els musulmans. Jo, si em permeteu, recondueixo i me'n vaig al meu municipi, a Ripoll, i us comento les 3 raons per les quals crec que Aliança Catalana ha triomfat. La primera és perquè durant 4 anys en què hem patit boicots, en què hem patit amenaces, en què hem patit agressions, en què hem patit denúncies, no ens hem rendit, ens hem mantingut ferms en els nostres postulats i en els nostres ideals, i crec que la gent, en un país on tothom recula i claudica a la mínima, doncs ho ha sabut valorar aquesta determinació. En segon lloc, considero que hem triomfat perquè hi ha hagut un vot de càstig cap a l'equip de govern actual per al grau de degradació i de deixadesa en què ha capbussat la vila de Ripoll, i en tercer lloc, doncs, considero que hem guanyat perquè n'estem tips. Un segon, sisplau. N'estem tips de que es faci veure de que aquí no hi ha cap problema, n'estem tips de que es parli de convivència exemplar, n'estem tips de que es parli de que aquesta societat multicultural que ens han imposat des de les institucions és fantàstica, perquè no ho és. Perquè tenim problemes de seguretat, perquè hi ha baralles, hi ha agressions, hi ha robatoris, perquè tenim problemes de brutícia i de deixadesa i incivisme als carrers, perquè tenim problemes de tràfic
tràfic de drogues, estan venent drogues als nostres fills. Però a veure, Sílvia, Però a veure, l'any 80 hi havia problemes de droga a segons quins barris de Ripoll. Tenim uns problemes... No, Sílvia, un segon, pregunta. sisplau. És que, esclar, si em convideu però no em deixeu parlar... Sí, et convidem i fem les mateixes preguntes. Clar, és el mateix que TV3, em convida però no se'm deixa expressar. És el mateix. Sílvia Orriols, no. Que sàpigues que aquest programa, si té una nota, és que a tothom tallem i a tothom diem que garbo. Vull dir, no és la senyora Sílvia Orriols que té un tracte extraordinari per part del conductor d'aquest programa. Al contrari, sempre he tingut un tracte desigual, però en sinó que aquest programa ho acostumem a fer. Segons què, diem garbo per no donar la volta al món. I per tant, la meva pregunta és, tu dius que avui hi ha problemes de droga a Ripoll. L'any 80, l'any 86, l'any 95 no hi havia problemes de droga. Com ara no. Però el tema no és, a veure, que hi hagi problemes de droga és un tema... Està vinculat amb el tema immigratori perquè qui ven i distribueix aquesta droga a Ripoll tots sabem qui és. Que és políticament incorrecte dir-ho, d'acord. Es pot solucionar el problema si no es diu? No. Per tant, s'ha d'abordar aquest tema i aquest debat. I la sala de plens de Ripoll és el lloc idoni per abordar aquest debat, perquè és una preocupació i un interès dels ripollesos. Sí, en primer lloc, enhorabona per haver guanyat les eleccions. Gràcies. Segurament, amb moltíssimes coses no coincidim. Jo no coneixo bé el seu programa, però algunes intervencions que he vist, segurament en moltes coses no coincidim, però el que no és acceptable és que ni ella, i ha passat a Ciutadans, i dic el mateix de Vox, que no es puguin expressar les idees i que a tu t'ataquin físicament, i jo això també ho he patit en primera persona, perquè a mi em van estampar un mòbil a la cara. Però quin atac físic ha tingut la Sílvia? Ella ha dit que hi ha hagut denúncies perquè durant la celebració d'una festa del xai, en què venien xais il·legalment en un polígon industrial amb tot ensangonat, vaig anar a registrar-ho amb el mòbil, hi van haver empentes, em van llançar el mòbil a terra, me'l van trencar, per tant, hi van haver agressions. També n'hi ha hagut el fusar de les Moreres per part d'extremistes de la CUP, per tant, hi ha hagut una sèrie d'agressions i d'amenaces. És inacceptable ni amb el partit de la senyora Orriols ni a qualsevol altre, que malauradament a Catalunya ha passat i passa. Això d'una banda. D'una altra... Perdona, Sònia, que diguis que Ciutadans i Vox no ha tingut cobertura mediàtica... No estic dient això. És que això fa riure les pedres. O sigui, has tingut tota la cobertura del món. Ciutadans i Vox són creacions de la televisió. Però que s'està inventant coses. Jo he dit que hem rebut atacs físics. No, has dit que no havíeu tingut cobertura, que us hagués engegat mitjans de comunicació. Que això no ho he dit. I quina és la cobertura mediàtica que tenen actualment els mitjans públics i privats de Catalunya? M'interessa la Sílvia Orriols, prou! Escolta, no obris un debat que no ens interessa. Volem escoltar-la, ja està bé. A veure, a mi m'han convidat... Pregunta-li una cosa, si vols, però no em pot dir una pel·lícula. A mi m'han convidat per donar la meva opinió. Hi ha una cosa que estic d'acord amb ella, i és que hi ha temes, per exemple, un tema que jo he incidit molt, que és el tema del vel amb les dones musulmanes. Això és un acte absolutament masclista i es presenta com si fos la cosa més progre del món. I penso, i ja dic que segurament no estic d'acord amb moltes de les coses que ella pensa, però que aquest debat es faci veure que tot és de luz i de color i que això és superfeminista, quan en realitat s'està tractant a les dones musulmanes com a senyores de segona, això fa que molta gent acabi connectant amb discursos com els d'ella. I partits que mai acceptarien que els cristians ara fessin anar les nenes amb mantellina a l'escola estan acceptant, en canvi, que els musulmans... I ho posen a totes les fotos i a tots els cartells. Totalment d'acord. A mi el que em crida l'atenció és la barreja de coses, no? Perquè del tràfic de drogues... Jo he parlat de preocupacions que afecten Ripoll, evidentment a la resta de Catalunya anirà un vincular això a la immigració és bastant trampós. Només cal mirar les dades, les detencions que hi ha hagut. Dit tot això... Deixo acabar el senyor Piqué i després li faré una pregunta directa a la senyora Orriols. Dit tot això, ens equivocaríem si no llegíssim correctament el toc d'atenció que suposa que un partit com el de la senyora Orriols guanyi les eleccions en un lloc com Ripoll, que ha guanyat per una barreja de coses, perquè Ripoll és una ciutat molt traumatitzada pels atemptats del 17 d'agost del 2017. És evident que hi ha un equip de govern que segurament no ha respost a les expectatives que s'havien generat, un relleu que no s'ha fet bé. La gent també té la sensació que la seva identitat catalana no té ningú que la defensi, ningú que faci que la llei de normalització lingüística es compleixi, que faci que les coses... Llavors, per tant, la barreja de coses però és agítese i si va ser frío. Llavors, si els partits polítics convencionals no agafen el toro per les banyes amb temes de seguretat, amb temes de... senzillament moltes vegades perquè es compleixin les lleis vigents, expressions com aquesta creixeran. Pregunta-li alguna cosa, perquè clar, tots estem fent valoracions sobre ella i la tenim aquí. Sí, jo li vull preguntar una cosa. Jo he vist algun dels seus vídeos pel YouTube i la impressió que em dona és que vostès recorren a l'odi contra aquestes persones com una eina recurrent. I jo li pregunto, vostè odia els musulmans?
No, jo és que ja ho he dit abans, jo no odio els musulmans ni les persones absolutament pel seu origen. Jo el que odio, diguéssim, és que se'ns intenti imposar una ideologia politicoreligiosa que s'ha demostrat arreu del món que allà on és majoritària doncs les dones perden les seves llibertats i els seus drets, els homosexuals fins i tot són empresonats o assassinats. Què en penses dels homosexuals, Ho per han exemple? preguntat a Twitter. Bueno, és que a mi, que ple segle XXI se'm demani què penso sobre els homosexuals, és que em sembla ridícul. Sí, però ho faig perquè a xarxes socials... Sí, però és que em sembla ridícul que s'hagi de diferenciar dels heterosexuals, no? Vull dir, és que em sembla absolutament ridícul. A favor dels drets, dels homosexuals... És que em sembla ridícul que es qüestioni, no? Sí, dic que és important que ho diguis perquè dins dels tòpics que es creen... Si sortim amb la resposta que has donat, i demà fem el tall de veu. Resposta de Sílvia Orriols parlant dels homosexuals. Quedarà una nebulosa que fa que et torni a preguntar. Sí, sí. Em sembla que he estat molt clara. Estic plenament a favor... Estic plenament a favor de la normalització completa de l'homosexualitat. És a dir, que no s'hagi de qüestionar si un homosexual té aquest dret, perquè evidentment ha de tenir els mateixos drets que qualsevol heterosexual. Per tant, tema avortament? No, bueno... Amb el tema de la immigració, molt ràpidament. Vostè, senyor Orriols, ha dit aquí, en aquest plató, acaba de dir que es vulneren permanentment els drets de diversos individus, entre els quals les dones. Vostè era regidora, fins ara, de Ripoll. Va denunciar aquestes vulneracions de dret? Encara ho soc. No he fet res més que presentar mocions denunciant aquestes vulneracions de drets i retraient a benestar social que no actuï. Sap què passa? És que en dret penal, quan algú vulnera el dret d'algú, es porta als jutjats. I els jutjats acaben determinant si hi ha una vulneració... Deixa'm acabar. Tots sabem que l'islam no es regeix per les mateixes lleis que nosaltres, perquè fins i tot en la llei de benestar animal vulneren aquest dret per fer sacrificis halal. Per tant, hi ha una legalitat especial i privilegiada per al col·lectiu musulmà. És a dir, vostè ha pogut comprovar portant als jutjats que quan aquestes persones vulneren els drets, que són els drets de tots... Això és jugar brut, perquè és evident que hi ha impunitat. Els jutjats li han dit, no, és que els musulmans això ho poden fer. Joan, perdona. Això li han dit als jutjats? Perdona, aquest tema que el conec una mica. Sí, però Pilar... Tots sabem que en molts barris de Catalunya, qui controla els barris són líders salafistes. I sabem que les nenes a partir de determinada edat totes es tapen. I sabem que quan tenen la menstruació els treuen de les escoles. I que aquí hi ha un problema enorme, que si tota la progressia i els partits clàssics no entomen, serà un tema més gros, i no crec que sigui ella que ha d'anar als tribunals, perquè, escolta'm, al final, jo ho he denunciat i no he anat als tribunals. A mi em sembla que estan en la posició de privilegi d'estar com a regidora d'un ajuntament. Per favor, una regidora de Ripoll, home. És una bona plataforma per anar als jutjats i quan es veu que es vulnera qualsevol dret... Ho denuncia políticament perquè és una política. Denunciar-ho. No, està molt bé que faci la denúncia política. Però està una mica sola amb aquest tema. Ha parlat de vulneració de drets. Quan es vulneren els drets, qui determina aquesta vulneració de drets no és la política. L'estat espanyol permet vulneració de drets si qui els vulnera és l'islam. Això és claríssim. I li acabo de posar l'exemple, per exemple, de benestar animal, on un pagès no pot matar porc a la seva casa de pagès degollant-lo, però un musulmà sí que pot degollar un xai de cara a la Meca. Per tant, vulneren sistemàticament les lleis civils d'aquest país i tenen privilegis. Aquest tema que ella planteja, jo vaig seguir la campanya del Le Pen a França. I va ser un tema central. Als barris de Marsella, on s'havia votat sempre el PC, es va començar a votar Le Pen perquè quan venia el moment de la matança del xai, tots els barris obrers de Marsella sentien cridar xais, quan teòricament vulnerava totes les lleis. A Ripoll hi ha banyeres col·lapsades per la festa del xai. És que això són temes que si no els toquem, el que fa ell és destapar un problema que el deixem a sota perquè no ens agrada, però que existeix. Pilar, el problema no és si el toques o no el toques, el problema és com el toques. Aquesta senyora ha arribat a dir que els immigrants s'enduen els ajuts públics i va en contra de les... Perdoni, però els ripollesos, i això li poden confirmar els ripollesos, tenim un problema amb l'administració perquè sempre se'n recorda de nosaltres a l'hora de recaptar-nos els impostos, però mai se'n recorda de nosaltres a l'hora d'invertir-los. Perquè quan hi ha un ripollès vulnerable que pica a la porta de serveis socials, resulta que és obligat a competir amb els nouvinguts per accedir a aquesta ajuda. I, curiosament, sempre perd davant de l'immigrant. Per tant, hi ha un tracte desigual. Hi ha un tracte desigual i discriminatori cap als ripollesos i cap als catalans. Les ajudes ni a Espanya ni a Catalunya es donen en funció del color de pell. No, evidentment. Ni en funció de l'origen. Es donen en funció de la renda. Sí, però la senyora de Ripoll ha de declarar el patrimoni que té Ripoll i el senyor del Marroc no ha de declarar el patrimoni que té el Marroc. N'és conscient d'això, que hi ha una desigualtat? N'és conscient? N'és conscient que serveis socials, quan és d'aquí, li pregunten si té suport familiar perquè consideren que ja l'ajudaran els seus pares o els seus avis, i en canvi amb un marroquí no se li pregunta si té suport familiar aquí? Senyora Orriols, més enllà dels casos individuals, la radiografia general ens diu que a Catalunya hi ha un 14% d'immigració.
I que pel que fa als serveis socials... Que són dades falses, suposo que ho sap que són dades falses. No representen ni una despesa del 7%. Són dades falses. Pel que fa a educació i sanitat, la immigració no suposa ni el 7% de la despesa. I torno a repetir, hi ha un 14% d'immigrants. I li torno a repetir la dada d'abans. Els immigrants generen menys despesa que ingressos a l'Estat. L'any 2018, 8.000 milions respecte a 6.000. I aquesta és la realitat. Aleshores, vostè ha fet una associació, li deia el senyor Joan Maria Piqué, en relació amb tots saben qui són els narcotraficants. Evidentment. Parlo de Ripoll, no parlo d'arreu de Catalunya. Suposo que es refereix a les persones que es dediquen al narcotràfic. Quan diu tots sabem qui són, no refereix un col·lectiu. A quin col·lectiu pertanyen. Sí, però el que passa és que... I aleshores la culpa la té el col·lectiu. No la té tot el col·lectiu. La tenen, evidentment, els que venen les drogues, però la immigració massiva ens ha aportat tota una sèrie d'inseguretat, una sèrie de tràfic de drogues, una sèrie d'agressions, una sèrie de violència i de barbària als nostres carrers que no teníem abans. No és veritat, això. No és veritat. Que això no és veritat. N'hi havia abans. El Baquilla era català, el Toret era espanyol... Ens anem, si vols, al segle passat. Anem a veure que hi ha una correlació entre delinqüència, matances que hi ha cada dia en diferents ciutats de Barcelona, immigració... Saps quina... Ho diu les dades oficials del govern. A veure, un moment. Les dades del govern el que diuen... Vam parlar en aquest programa setmanes enrere. Les dades d'Europa és que la criminalitat té una relació amb la desigualtat i les persones que estan a la cua en aquesta desigualtat són les persones on es genera més violència, més criminalitat, etc. Resulta que les persones que estan en aquesta bossa són immigrants. Però per què estan en aquesta bossa i per què estan en aquesta situació? Perquè segurament estan en situació il·legal, perquè és el que dèiem al principi, han arribat amb un visat de turisme, s'empadronen per tenir sanitat i al cap de 3 mesos es queden en aquest país il·legalment. És la manera més gran amb com entren els immigrants en aquest país avui en dia, en aquest país dit Catalunya. A veure, ja em permeteu... Un moment. Rahola. Sergi, hi ha una cosa que es diu drets humans. Li toca la Rahola. Però què té a veure els drets humans? Que no deixen de ser persones. Sí, clar, però considereu normal que una persona que havia muntat de turisme... Maranya, tornaré a apretar l'estop. Si no baixem el cop. Jo és que penso que un tema tan complex com aquest, en el qual hi pot haver elements en el qual tingueu raó els que dieu no, aquí hi ha una situació de desigualtat. Per exemple, el que ella deia, que no és una cosa menor. És a dir, a tu et pregunten el patrimoni, però un que té al Marroc no li pregunten el patrimoni. Aquest tipus de coses, això realment és així, i això genera un seguit. Ara bé, considerar que la migració com a concepte, quan tots els pobles del món hem estat immigrants, ja és de per si delictiva, és el que fa por. És aquí on aquella poteta que jo et deia, aquells límits els trepitgen. Jo vull aclarir una cosa, és que dir-li xenòfob a un català hauria de ser delicte, perquè en 70 anys hem augmentat un 130% el cens via immigració, que no hi ha cap país en tota Europa que hagi tingut aquests fluxos immigratoris d'aquesta magnitud, ni d'una magnitud semblant, ni tan sols, i que a hores d'ara, quan diem poder ja n'hi ha prou, perquè nosaltres ja hem complert, regulem-ho i posem límits i ordenem-nos, ara se'ns diu xenòfobs. Escolti, nosaltres no volem que ens prenguin per xenòfobs, però tampoc volem que ens prenguin per rucs, ja n'hi ha prou, ja hem acollit per damunt de les nostres possibilitats, que acullin els altres també, no? Hi ha una cosa que hi poden haver catalans xenòfobs, no fotem. Jo crec que la xenofòbia és considerar que no vols persones procedents d'altres països, d'acord? Tu m'estàs dient que no hi ha catalans xenòfobs? No, perquè som el país d'Europa... No n'hi ha? No, evidentment que no. Hem acollit molt per sobre de les possibilitats que tenia el país. No hi ha catalans ximples? Segurament. Doncs no hi ha catalans xenòfobs? Jo crec que no. Vols dir que no és una correlació... Si hi haguessin catalans xenòfobs ja hi haurien hagut incidents amb un 130% d'augment del cens en 30 anys. Home, hi ha algun partit polític d'extrema dreta, molt espanyol i molt patriota, que té posicions molt de vegades xenòfobes, és a dir, i són catalans, No, però en tot cas, escolteu, fixeu-vos què està passant. Aquí portem a la Sílvia Orriols amb l'etiqueta que se li ha posat tothom de que és feixista. Què és el feixisme? No, és que compte, I estem parlant... Vol un estat feixista? No sembla. Està en contra dels drets de les dones? No sembla. Està en contra dels drets democràtics de tots els ciutadans, tinguin la religió que tinguin? No sembla. Està en contra dels drets dels homosexuals i de... No sembla.
Aleshores, per què és feixista? Per què li dieu feixista? Només pel tema de la migració? Per què li dieu extrema dreta? Per què li dieu extrema dreta? Un moment, Sergi. Per què li dieu... Un moment, em deixeu acabar. Per què li dieu extrema dreta? Però qui som nosaltres? No, veniu d'on estava amb el Joan. Perdoni, jo no he dit feixista a ningú, però és que... No, perdona, reformulo. I no parlava més del Joan que de tu, però en tot cas... Jo porto tot el dia Jo porto tot el dia d'avui, aquests dies, sentint a gent que em diu per què portes a una feixista? Així. O que em diuen per què portes algú d'extrema dreta? I jo dic, caram, doncs a veure si és d'extrema dreta. I li faig el test. De moment, el test que estic fent no em surt. Només en surt una posició políticament correcta en tema d'islam, amb el que molts temes hi coincideixo, no amb allò la invasió dels musulmans. Ara, la invasió del salafisme, parlem-ne, Parlem-ne. O d'on creieu que ve tota la ideologia que ha acabat portant a milers de musulmans fotuts amb merdes ideològiques? Aquest és un tema enorme. Però en tot cas, si això és extrema dreta, queda molt diluït. És a dir, amb el tema islam políticament incorrecte i amb el tema migració sí que és on jo trobo que patines. I és aquí on m'amoïno. I amb el tema essencialista català no hi trobes també un element... Sí, el tema essencialista català el que trobo és que té... A mi em sembla que és un element que vincula directament amb el feixisme. Jo no dic feixista, a mi em sembla increïble que ens digueu essencialistes per demanar el que estan reclamant tots els estats d'Europa. Però quan ho demanem els catalans som essencialistes, som feixistes, som d'extrema dreta... El que passa és que la realitat de Catalunya... És que no ens mereixem els crec que té una mirada una mica estreta del que és ser català. Senzillament, té una mirada una miqueta estreta del que és ser català. Però si que el català sigui l'única llengua oficial juntament amb l'aranès et sembla dolent perquè des del meu punt de vista el bilingüisme l'únic que fa és matar el català perquè que jo sàpiga no és gaire diferent al castellà. Una persona que porta aquí 3 euros... Que sigui l'única llengua oficial no vol dir que es persegueixi ni s'empaiti ningú absolutament per la llengua que no dona a casa o al carrer o on sigui, això és l'altre. No, senzillament que tornem a una promesa que no pot fer la senyora Orriols. Però això tots els partits ho fan. La llengua oficial de Catalunya serà... Maranya, prou. Independentistes? Julivert. Sergi, no sóc la senyora Orriols, la tens allà davant. No, però és que... No, és que crec que estàs a la tribuna de periodistes i que aquí és de puntes cap allà, no cap a mi. Que no sóc la senyora Orriols, ni m'he presentat a les eleccions de Ripoll, ni res semblant. No, però utilitzeu a vegades respostes simples i generals que dius, tu ets feixista, i amb això, amb una persona que ni tan sols ha llegit un programa electoral, diu, ostres, doncs, com això fa al·lèrgia a aquestes paraules... De totes maneres, perdona, Sergi, però és que aquí la paraula feixista i ultradreta es fa servir amb una lleugeresa. A mi també m'han dit feixista i d'ultradreta. Imagina't. En tot cas... Espera, Sergi. Però és que vull sentir l'Orriols. Que al final la paraula feixista i ultradreta està totalment buida de valor perquè se li diu absolutament a tothom. Li han dit a ella, m'hi han dit a mi, que no tenim absolutament res a veure. El Partit Popular, perdoneu, el Partit Popular, quan l'1 d'octubre porta aquí la policia i ens foten d'hòsties a les iaies, als iaios, als nens petits i a la gent de la nostra edat, no era una actitud feixista perquè deien que ho feien en nom de la Constitució espanyola? Contra els opositors polítics, hi ha violència. No era una actitud feixista. Però respon això. I aquests sí que els hi hem de donar veu? Maranya, prou. Prou. Aquest to és inadmissible. No és sí, perquè t'esveres massa, no pots fer. Cony. Era una posició d'extrema dreta, sí, efectivament. Senyora Orriols, Vox és extrema dreta? Un moment, que vull... No, vull sentir el Julivert. No, estiu fent pregunta a la senyora Orriols, perquè la pregunta hem portat per conèixer a la senyora Orriols. No, que la pregunta està molt bé. La pregunta, Vox és extrema dreta? Bé, jo no sóc ningú per jutjar els altres. No fugis. No, espera, un segon, deixa'm respondre, estic responent, si us plau. Vox és d'extrema dreta? Si vols un sí o un no, doncs no ho sé, és que jo no considero que hi hagi aquests extremismes. Des del mateix moment que un partit es presenta democràticament a unes eleccions, les seves propostes et poden semblar més assenyades, menys ensenyades, més acurades a la dreta o menys. Però per mi l'extrema dreta, el concepte que jo tinc d'extrema dreta, és el d'un conjunt de persones que actuen amb violència contra els opositors socials i polítics. Si això ho fa Vox, doncs evidentment és extrema dreta. Sílvia, en el Vox de Barcelona hi ha gent que ve del partit nazi, eh? No juguem amb aquests temes, les persones individuals
individuals que conformen, i a l'Associació Islàmica de Ripoll hi ha persones que van sentir com es matava matar infidels. No ha passat res. I et dic més, i les posicions de Vox amb el tema... Les persones individuals... No dic les persones individuals. La posició de Vox... Hi ha moments que agafes les persones individuals i hi ha moments que parles del col·lectiu. O parlem de col·lectius o parlem de persones individuals. No és veritat. És la tècnica clàssica. Jo, és que extrema dreta, com repeteixo, per mi és un concepte que jo vinculo a violència física contra els opositors socials i polítics. Però a vegades s'ha de crear un caldo de cultiu perquè hi hagi aquesta violència física. Vull dir, jo, evidentment, no vull que hi hagi violència física contra ningú. Si volgués això, no m'hagués presentat democràticament en unes eleccions. Jo dic que a vegades tu crees un caldo de cultiu que comporta aquesta violència. És a dir, Hitler no va començar matant jueus. Primer va generar un relat perquè fos acceptable. La meva formació política no ha mort a ningú, ni ha atiat l'odi a matar ningú. A Ripoll, qui va crear un caldo de cultiu que va acabar matant va ser un líder salafista, És a dir que... Hi ha gent més indignada per la meva victòria a les eleccions que pels atemptats del 17A, i això és gravíssim. El feixisme del salafisme no pot justificar el feixisme català. De cap manera. Però és que el feixisme implica violència. Ningú no diu, és a dir, aquesta és la gran diferència. Tu coneixes... Una cosa és la ideologia feixista. Està banalitzant el feixisme. Tu coneixes algun partit a Catalunya que vulgui imposar unes idees totalitàries i un règim totalitari amb la violència? Això existeix a Catalunya? Sí. La CUP ha demanat violència, per exemple, contra Ciutadans. Tots els partits que van justificar les càrregues policials de l'1 d'octubre han recorregut a la violència per imposar el seu relat. O sigui, que ara mireu el festival que tenim. Aquesta diu que la CUP. Tu dius que el PP i que Ciutadans. És molt subjectiu, això. És un festival, això. Tothom adapta la definició de feixisme allò que li convé políticament. I aquí és on hi ha l'error. No, perdoneu, se'n diu pluralisme. Sou tots magnífics, us estimo amb bogeria, amb ells i a vostès. Però encara tenim unes quantes coses més a fer i haurem de deixar aquí. L'enquesta. No, deixa'm fer l'última pregunta. Un moment. Quasi 3.000 persones. Un moment, Maranya. Ordre. Rola. Si no ets d'extrema dreta i no ets feixista, què ets ideològicament? Nacionalista catalana. De dretes, d'esquerres, de centre, liberal? No, és que soc nacionalista catalana i si per salvar Catalunya s'han d'aplicar polítiques d'esquerres, doncs les aplicaré d'esquerres, i si s'han d'aplicar de dretes, seran de dretes. Allò que convingui perquè la nació catalana sobrevisqui. I ho fas des de Ripoll, on va néixer. Exacte. Ho deixaríem aquí. Gràcies per haver vingut, no era fàcil. Però es defensa bé, A vosaltres, moltes gràcies per haver participat. Jo sé que d'entrada aquest era un debat que us podia generar antipatia o incomoditat. T'esperes. No pots parlar no pots sortir aquí i dir puc donar un resultat i la gent no sap res del resultat, ni de l'enquesta, ni del sum-sum corda. Maranya, ordre. Estava intentant acomiadar l'entrevista. Et sembla això que es pot fer en un programa de tele, acomiadar una entrevista? Es pot fer de tot. Estava dient moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver acceptat entrevistar i parlar i debatre amb la Sílvia Orriols. Jo, Sílvia, només et faig un comentari, un matís. Perquè estan aquí un dia que hi havia dos nois d'origen magrebí i que parlaven de la victòria aquell dia del Marroc al Mundial. Jo penso que hi ha una qüestió de to que potser no són només les paraules, sinó també és el to, que al darrere també pot tenir o amagar una actitud que genera rebuig i que genera incomoditat. I sí que et vull expressar que aquell dia, aquí al programa, la sensació amb dos nanos integrats que parlaven, que havien demostrat sobradament el seu arrelament a Catalunya... Primer vull dir que parlar una llengua no significa que t'hagis integrat al país. No és suficient només parlar una llengua per demostrar que t'hagis integrat al país. Ara obriríem un altre debat. Aquell dia que sàpigues que em vas incomodar i que vaig pensar... No, he vingut aquí per ser incòmode, a la sala de plens i on convingui. Una cosa és la incomoditat i l'altra és generar aquella... arrissar la pell que dius, això incomoda una mica, no pel que defensa, sinó per com es defensa. Ho volia dir. Sílvia Orriols, moltíssimes gràcies, bona tornada a Ripoll, que a aquesta hora sé que és complicat tornar-hi, i a la resta moltíssimes gràcies.